Els artistes del projecte Desatar, que regularment exposen a la Rambla de Figueres, han volgut recordar Pere Rodríguez. El que va ser president d'aquesta associació, que va morir fa unes setmanes, ha estat homenatjat amb diferents activitats d'artistes i ciutadans. Li han pintat un quadre amb la participació de diferents amics. S'han escrit missatges de record que s'han enlairat al cel i s'han encès espelmes al vell mig de la Rambla, on s'ha guardat un minut de silenci. Pere Rodríguez havia estat un dels impulsors del projecte Desatar. Al costat de Carles Castellnou, han organitzat fires d'art lliure a diferents poblacions de les comarques de Girona. Sempre han reivindicat la unió dels artistes contra els abusos que pateix el món de l'art. Donar continuïtat a fires com aquesta a la Rambla de Figueres serveix per mantenir viu el record d'un dels seus impulsors.